Bona vesprada i benvinguts a una nova edició de Ràdio Televisió La Via. Vos vam dir que estàvem preparant sorpreses, que estiguéreu atents. Esta setmana comencem la setmana de la presentació. I de quina millor manera és començar-la en una tertúlia amb gent que ha estat al peu del canyó en els muntatges de les presentacions. Passe a presentar-vos-los. N'hi ha un, que és el primer que vaig a presentar-vos, que no el vegeu, però aneu a sentir-los. Ell és Manolo. Bona vesprada, Manolo. Bona vesprada. Ximo, bona vesprada. Bona vesprada. Juan, bona vesprada. Bona vesprada. Paco, bona vesprada. Bona vesprada. Manolo, comencem per tu. A veure si el sentim des de Caniles a Tavernes. Conta'ns, quan tu comences a fer la primera presentació, que eres tu el cap de delegació, la teua primera idea y el por qué. Bueno, la causa fue que me hicieron el compromiso Ismael Plancha y su mujer Amparo. Ellos fueron los causantes de que yo empezara con esto. Yo no tenía ni idea de lo que había que hacer, ni nada, puesto que la única presentación que había visto era la de mi hija en el Capitolio. Entonces buscamos un local, hablamos con Amadeo y nos alquiló lo que es el local de aparcamiento de Mercadona, ¿no? Allí, después de tomar medidas y calcular muchas cosas, hablé con Tere Schaffer y entre los dos diseñamos un jardín de columnas muy, muy bonito y en suspenso, en la parte de arriba, tenía hecho con cartón todo lo que era la antigua estación de Tabernes. Luego, Pepe Vila nos ayudó a hacer un pequeño ascensor manual para sacar a la fallera mayor, ya que a mí se me ocurrió que hacer una modificación, que no fuera saliendo por la pasarela. Y esa fue la primera presentación. Ahí empezaron ya a surgir temas y más temas. Entonces se empezó a conformar lo que es el equipo del mono. El equipo del mono estaba conformado por Chimo Fons, Selva, Chimo Loreyut, Pepper Pintor y Vicente Talén. Después ya vendría Antonio Lluesma y vendrían más cosas. Pero los primeros fuimos nosotros cuatro. Empezamos a trabajar en lo que es el pequeño local que tenía, mejor dicho, Antonio de Puret, en el Paseo Colón, que luego se convirtió en un videoclub. Y desde allí pasamos a la calle Auchenmar, que los hermanos Arreola nos alquilaron allí un local, y allí fue donde hicimos las mayores presentaciones, los mejores decorados. Entonces, jo volia preguntar-vos que els locals en els quals podíem fer les presentacions, perquè Manolo, tu has parlat d'on treballàveu, d'on eixia la criatura, però, clar, teníeu que adaptar-se al local on es feia la presentació, que era dificultós, no n'hi havia casa de la cultura, no n'hi havia res en el poble on es poguera fer un espectacle. No había nada. Lo que teníamos era que convertir cualquier tipo de almacén en un teatro. Ese era el gran reto. Y luego formalizar la presentación. Claro. Por eso los decorados que hacíamos en aquella época eran impresionantes, porque había que darle vida a un local que estaba muerto. Sense bambalines i sense res. Ximo, tu quin és el més complicat has vist i el que més vos ha costat de fer? Un dels que més te'n recordes tu. Jo calculo que el que més ens ha costat de vulgar o no vulgar va ser l'estació de València. L'estació de València va ser molt rebonica. Claro, era una faena que feu a mà. Sí, la música no acompanyava, no n'hi havia bambalines, ni teló, ni res. Era tot manual, artesanal. I era tot a trossos, perquè allí ho fèiem a trossos i allà ho havíem d'empalmar tot, per saber com havia d'estar tot, que és molta faena.
I en Castem, doncs, parlem, jo crec que molts anys, Juan, en el Molí van ser molts anys, no? O es van fer prou presentacions, no te'n recordes? No me'n recordo del Parla Molí. una miqueta Perquè en el Molí ajudava jo a muntar, però jo estava més en la barra, que em portava l'UPE i entonces teníem un altre sistema de treballar i jo quan acabava de treballar de la discoteca i això, pues, jo llogava un xicón que venia en companyia meva i estàvem allí en el bar del Molí. Sí. És el que quan jo estava, perquè després ja quan pràcticament jo vaig estar una miqueta més dins de les presentacions ajudant, que el que diu Manolo va ser l'ideal que vam tindre que fer el piso, vam remodelar tot, vam tindre que fer el bar allí l'entrar i allí també va fer moltíssima feina, perquè aquest local estava perdudet. Manolo, i antes de passar a la Casa de la Cultura, es pots fer memòria allí d'enfront del musical, perquè el musical va ser l'any 98, l'any de la meva presentació, però en el local de d'enfront del musical es van fer quants... Lo que era plegable grau. Exactamente. Cuéntanos un poquito. Ahí empezamos a hacer las presentaciones en el año 89. La primera fue la de Amparito Virgen con Joyero Mayor. Y ahí representamos el ayuntamiento, la fachada del ayuntamiento. Para ahí se hicieron unas escaleras y en el fondo estaba el escudo de la falla, y se desprendía el escudo, bajaba deslizándose por ese tipo de escalera, por unos rieles que había, y daba una vuelta y salía la fallera mayor. Eso fue un invento de Vicente, de Sauret, el de Bici, como lo llamábamos, era Vicente, Salvador Sansaloni, que trabajaba en Taberuay, y allí nos hizo los motores y los preparó todo con el permiso de Salvador, el dueño, que vivía todavía. És que era espectacular no només el teló, sinó com treu a la fallera les dues coses, perquè eren dos faenes, el teló de davant i el teló de darrere i com eixia la fallera. Era molt... Pero había un problema, es que no teníamos tiempo de hacer pruebas. O sea, cuando montábamos, por ejemplo, lo que es la fachada del ayuntamiento o la fachada de la estación del norte de Valencia o la lonja, lo que fuera, era montarla simplemente. No teníamos tiempo para desmontarla y mostrar el interior. Claro. O sea, el riesgo estaba ahí. Y lo hacíamos en 4 o 5 minutos, todo lo más. Era un riesgo tremendo. Los martillos volaban por detrás, los nervios. Allí aquello era un verdadero caos, pero al final salía. Jo he de dir-vos a vosaltres, i ara donarem pas a Paco, que encara no ha parlat, jo he de dir-vos tota la vida, sobretot aquests anys, jo he sigut fallera i m'ha vestit, que nosaltres m'ho passem molt mal quan estem vestides sentades, no sabeu el sofriment per vosaltres de veure-vos aquests moments de tensió, de llevar el primer teló, la fatxà, perquè després és que la fallera, com és la fallera, jo també m'han agradat sempre totes, però, per exemple, Antonio Sánchez, quan va eixir en el carro, en el carro, portant a la fallera major, és que són tants moments que ara en una reunió no poden contar, però verdaderament s'han fet presentacions de la Falla la Via que són dignes d'admirar gràcies a vosaltres, gràcies a vosaltres. I ara, pues, dime. Antonio Sánchez y Antoniet es que hizo de carbonero en el tren de la estación, hizo de cochero en el cabriolet para sacar a Monse, y después ya en la Casa de la Cultura lo disfrazamos de gondolero. Es que Antonieta ha hecho de todo. Sí. Por su tamaño y por su simpatía siempre estaba liado. Però teníeu molt grans idees. I ara vaig a donar pas a Paco. Paco, sí. Com comences tu a fer presentació i per què? Jo es comencé perquè vaig començar a ajudar a Manolo i em va agradar i cada volta m'involucrava més, i quan Manolo se'm va dir que anara a Granada vaig començar jo a fer
presentacions. De totes maneres, el meu ha sigut menys complicat que el d'ell, perquè jo ja estava en la Casa de la Cultura. Hi havia bambalines, ja n'hi havia riels, ja n'hi havia més de tot. Més fàcil, més fàcil. Més fàcil. Però els temps canvien i la tecnologia també. Entonces sí que t'ajudava la tecnologia i la Casa de la Cultura, que ja no tenia tanta dificultat, però bueno, també és un nervi de que isca tot bé. Sí, perquè és estreno I mundial. també és pensar, perquè, claro, la Falla de la Via, com volem superar-nos, té que ser, volem sempre un poquet més que l'any passat. Parleu-nos una miqueta del grup que sempre heu fet, bueno, els que no estan així ara parlant perquè no cabem tots, però parleu-nos de gent que tota la vida ha fet presentacions. Què vol parlar? Pues jo quan vaig entrar ahí en la que vaig estar més damunt de les presentacions, ahir a la Casa de la Cultura sempre estàvem Paco, Ximo, Tomàs, Tomàs, Ximo i jo sempre quan se començava les presentacions anàvem per dalt de tramoistes, pujant, baixant telons i de tot. Després, pues, con tots, Manolo i això, quan Manolo no feia tant perquè tenia que disfraçar-se pels playbacks i entonces mos tocava desmuntar, enmuntar, tornar a preparar l'escenari pels playbacks. Treballàvem una miqueta, però m'ho passàvem bé al final. I Ximo, tu de qui te'n contamos d'estos companys de l'equip del Mono, contamos algo. De l'equip del Mono, què vols que el conti jo? Eres els que estàvem a 5 i ahir vam començar a fer, ara han fet virgueries en tot això. Després em vaig a Paco i a Juanito, i som els que estàvem sempre per allí. I no, ara fem això, ara fem allò, ara fem allò de l'egipcio Ige. Que va, això m'ho va donar per dalt i per baix, per tots els Que van caure. Pero cuenta que los miércoles vamos a trabajar, esto sí que es una anécdota, cuando nos juntábamos a trabajar, había una persona que nos llevaba unos codillos de cordero, y esa era la cena que teníamos. Estábamos todos deseando que llegara Antonio con sus codillos y en los bares de los alrededores siempre teníamos la cena preparada. Yo creo que sí. Gracias. Los codillos y también había un día que, bueno, que no sé de quan vau començar, però la sardina de bota i els ous no ne fem prou per vosaltres. Claro. Eso ya era en los días de montaje. Ah. En los días, sobre todo la noche de desmontaje. Pero yo me refiero a durante los 2 o 3 meses que tardábamos en construir el decorado, tu padre siempre nos llevaba, algunas noches nos llevaba del cordero, unas veces era en el Bar Vidal, otras veces era ahí de Val de Panto, ya, siempre. ¿ya? Esa era la costumbre. Cada uno nos pagábamos nuestro gasto, pero él siempre llevaba un detalle para salir adelante. Jo també vull recordar a la gent que mentre vosaltres estàveu treballant, estava guisant, perquè després, siga de bar o siga en el casal o fora, mentre vosaltres esteu muntant la presentació, hi ha gent sempre que estava guisant per vosaltres, des del primer any fins ara. Això també volem agrair que això també és important, o la gent de la barra, vull dir, tot és important perquè el que està treballant després té que sopar i té que tenir una recompensa. I aquesta gent també és important, tot és important. Ahí tengo yo apuntado a Paco Solares, Muy bien. a Vicente Ripoll, a Paco Caiza, a Luis Montoya, a Luis el Margarito. Todo esto siempre han sido los cocineros para mientras que nosotros estábamos trabajando, después irnos a cenar. Sí. Y luego, pues, yo sé que no anem a poder nomenar a tota la gent que ha ajudat a la presentació per falta de temps, però bueno, va per tots, és que no vaig anomenar un a un perquè jo crec que ens oblidaríem d'algú, entonces no anem a anomenar a ningú, però
que tots sàpien que posarem fotos d'esta setmana, que estiguen atents, que tots eixiran en les fotos. Manolo Marín ha passat fotos molt boniques, que les veureu. I també, això, jo també vull recordar, ho he recordat a mon pare, vull recordar a tots els que no estan, en especial també a Antonio Lluesma, que Antonio Lluesma era un artista, era molt meticulós. Manolo, tu ho sabràs millor que jo, i jo me'n recordo molt d'ell. Antonio Lluesma era un artista pintando un telón con un cúter recortando corcho y sobre todo tenía un humor que eso era impresionante. Sí. Y vos quiero dejar constancia de la ayuda que nos prestaba Juanjo Muñoz. También. Como cuando él hacía los textos. La presentación, elegía la música y hacía un montón de cosas. Exactamente. Va por él también, porque Juanjo, los textos exquisitos, todo lo que estoy diciendo, vamos a recordar los que no están, y los que están aquí en la tierra, els que estan així en la terra, com són tants els que hem fet textos, música, tot, pues no podem nomenar-los a tots, entonces que no se mos enfade ningú, però que va per ells, que la Falla la Via pues té, gràcies a vosaltres, ja vaig a despedir-me, gràcies a vosaltres que esteu així i els que aneu a sentir-nos i a tots els fallers, a tota la gent que els ha deixat locals, que ens ha cedit locals, que ens ha donat material, a tots, gràcies a ells i gràcies a vosaltres han fet les presentacions per a mi les millors. De fet, ens han llogat telons i la nostra presentació sempre crea una expectativa en tot el poble a veure la Falla a la Via què va a fer-nos. Entonces, jo us dono les gràcies i anem a acabar el col·loqui. Si voleu dir alguna cosa més i si no, doncs vos tinc que despedir i ara espereu una miqueta i els telespectadors que veuran ara unes fotos que segur que no heu vist i que estigueu atents esta setmana a les xarxes socials perquè tota la setmana anem a fer passes de recordatoris, de playbacks, en fi. No us vaig a dir el que estem preparant i estigueu atents. Moltes gràcies. Manolo, gràcies. Muchísimas gracias. Chimo, gràcies. Juan, gràcies. Paco, que avui és 51, dia 24 de gener. Gràcies i felicitats. Gràcies. Felicitats, Paco. I una forta abraçada per a tots. Vinga. Espereu-se.